Gràcies. Bé, m'ha encantat. A mi jo torno a dir que... I a la vegada frustrat, perquè tanta feina i tants deures a fer, que déu-n'hi-do per on comencem. Obrint un torn ràpid de preguntes, que voleu preguntar, fer algun comentari, que vulgueu. Sí. Sí, hola. Bona tarda. Bona tarda. Felicitats per la conferència, molt interessant. Merci. Una pregunta. Has posat molts exemples de persones. Mm-hmm. Com creus que els continguts, per exemple, de, per exemple, vídeo i infografies mm-hmm. poden ser... i també atractius, és a dir, comunicació visual, sintètica, uh-huh. amb icones, amb... sobretot a nivell educatiu. Com ho veus i si tens coneixement de bones pràctiques aquí? Mira, si voleu, el... us poso l'exemple que us he posat abans del Quantum Fracture, vale? Que és aquest noi d'aquí. Ell utilitza, només utilitza infografia i animació i posa veu en off a sobre. Per exemple, això seria per mi un exemple del que m'estàs dient d'una bona utilització de la infografia amb un bon prescriptor i amb, una, i amb un tema que a principi els millennials no els hi té que fer gaire gràcia, que és la ciència, no? Com ell ha sabut adaptar el seu speech a la nova gent, no? Com, com apropar coses tan com la, no sé, el, les matemàtiques o la, tot lo quàntic, no? Tot a, com ha sabut baixar-ho amb infografia. És que, si, vols que t'ensenyi un vídeo? Per exemple, l'altre dia va fer un vídeo que va explicar com funciona l'algoritme de YouTube, o sigui, com ell creu que funciona l'algoritme de YouTube. Val? És aquest d'aquí. L'algoritme de YouTube no existe. Si me estás escuchando ahora mismo, lo más seguro es que hayas visto este vídeo aquí, aquí o aquí. YouTube te lo ha recomendado. Y esto es muy bueno para mí como youtuber. Alrededor de un tercio de mis visitas provienen de gente a las que se le ha sugerido uno de mis vídeos. Un tercio. No es ninguna tontería. Por eso mismo, muchos youtubers se preocupan por entender cómo funciona este sistema de recomendaciones, cómo elige qué vídeos va a mostrarle a los usuarios. Vamos con un ejemplo. Imagina que este sistema quiere valorar recomendarle uno de estos dos vídeos a un cierto usuario. Uno es mío y el otro es de C de Ciencia. La peña piensa que el sistema funciona haciendo una especie de preguntas y después puntuando las respuestas siguiendo unas normas. Los vídeos con más puntos serían los que saldrían recomendados. Por ejemplo, una pregunta podría ser ¿qué canal tiene más seguidores? Y el que tuviera más se llevaría más puntos. Otra podría ser ¿qué canal retiene mejor a su audiencia? Más puntos acorde con esto. ¿Es la edad y el género del usuario similar a quienes suelen ver estos canales? Puntos positivos o negativos dependiendo de cómo concuerden. Incluso es posible que haya preguntas más finas, como ¿se dice en el vídeo alguna palabrota? Puntos negativos si es así. ¿Aparece una cara en la miniatura del vídeo? Puntos positivos si es así. Por supuesto, me estoy inventando si la puntuación es negativa o... ¿Sería un buen ejemplo? Ell ho fa molt bé, el Quantum Fracture fa... Ho fa molt bé això, de fusionar veu en off amb infografia, perquè realment, o sigui, és un treball aquesta infografia, però bueno, és relativament senzilla, no hi ha 3D.
que les competències que estan darrere són diverses, no? Agafar la síntesi de la informació, tota la part de graficació, disseny, però també guionatge, no? Sí. Aleshores, començar a generar contingut aquí implica tota una tasca darrere, independentment de tenir coneixement. Sí. Sí, sí, és una tasca que ell ha anat aprenent durant anys. Sí, va fer per exemple, va fer 10 vídeos, no els va veure ningú, va fer un 11, 12, 13, el 14 va veure algú, va fer més d'aquells, però sense deixar de fer més, no? I fins que arribes a tenir, bueno, té 796.000 followers parlant de ciència, no? Que atentos perquè quiero que és un tema que el target de YouTube no li interessa realment, però ell ha fet que li interessi. Mira, t'ensenyo un altre que no fa infografia, però també és de ciència i abans no l'he comentat. Es diu El robot de Platón, ¿vale? Ell també parla de ciència, però des de Hola, soy Aldo. Hoy vamos a hablar de temas interesantes. Des d'una forma vamos molt a abordar un poco de química. Espera, si no te gusta la química, no te vayas. Vamos también a tocar física nuclear. Si no te gusta ninguno de los dos, tampoco te vayas. También vamos a mostrar perritos tiernos. Es, això és el professor que tots haguéssim volgut tenir, no? I és això el que t'atrapa, no? De dir, o sigui, estan explicant ciència però des d'una manera que és accessible a la majoria de gent. I a vegades són temes molt complexes, com això, no? La física quàntica. Però han sabut, pues, millorar el seu speech per poder arribar al màxim de gent possible amb uns recursos que ells puguin afrontar de producció. L'Aldo és ell, i, per exemple, utilitza molt casa seva, això és casa seva, sí que tiren molt de grafisme, però al final el set és casa seva, el que estandaritzen, no? I han sabut és això, perquè és el que diem, ells tenen que pujar vídeos constantment. La mort d'un canal de YouTube sol venir per aquí, no? Perquè tardes tant en produir bon contingut que després no tens capacitat de tornar a fer-ne, no? I clar, s'ha tingut que professionalitzar de cap aquí, no? I us ensenyo un altre cas. Us podia ensenyar casos fins... Sí, digues. Jo treballo a una universitat i estem explorant noves maneres. Llavors sí. Vam fer un MOOC, per exemple, i va tenir 18.000, no visites, sinó alumnes, i va ser, esclar, més alumnes que els que tenim presencials. Què en penses dels MOOC, dels webinars? Què en penses del futur d'aquests vídeos per a l'aprenentatge relacionat amb el futur de les universitats? És a dir, fins a quin punt ens hem d'associar? Fins a quin punt això és un perill real? Com ho veus? Bueno, jo veig que realment ens hem d'aprofitar d'això, perquè és inevitable. És imparable, no? El fet de que tinguis que pensar en les xarxes socials sí o sí. Perquè és altra gent com Masterclass, per exemple, que t'està oferint Scorsese per $90, clar, dius, què és el següent? Que vingui a casa l'Scorsese i t'ensenya com engegar la càmera, no? I jo crec que al final, per exemple, ja ara poso un cas d'un gimnàs, no? Tu vas al gimnàs, però t'ho estan oferint que si et perds una classe te la puguis mirar des de casa, per exemple. Però això seria el mateix exemple, o sigui, tu com a universitat dones el presencial, però també tens que donar l'opció de que si aquella persona no pot anar a classe, pel que sigui, s'ho pugui mirar, per exemple. Seria un dels serveis que jo crec que és cap on tira la universitat, perquè als Estats Units, per exemple, la presencial, no sé si ho heu vist, però ha caigut, vamos, d'una manera, i alhora han sortit màsters i coses molt microtemes, de dir, no, growth hacking, saps? Allò, no, només és això, no? I clar, i la gent de cada vegada està escollint el que realment vol fer, obviant, per exemple, d'una carrera de 5 anys, pues, anant només al tema que els interessa. Jo crec que és un esforç que es té que fer al final, perquè la gent, bueno, també ha canviat de manera de ser, i ara pots estar estudiant el que sigui, d'on sigui, des d'on sigui i en qualsevol moment, no? Hi ha aplicacions d'idiomes i està tot com
com que ens tenim que pujar ja, no? Tothom està, què passarà amb el món, no? Que hi ha després de Spotify, que hi ha després de Netflix, que hi ha després de, no, del Huffington Post. És això, no? El salt aquest de la fàbrica de gel, no? Que és constant, no? De dir, vale, és que ja no pensava en paper, ja no pensava en diari digital, és que bé, no? Que és el següent. Com farem arribar una notícia a algú, no? Sí. Però és una bona pregunta igualment, perquè ho sapigués. Alguna pregunta més? Jo comentaré, estem fora de temps, comentaré. Jo, com sóc un alumne avantatjat, vaig tenir l'oportunitat, per si us pugui servir, un minut només, i així acabo aquesta part. Sembla que va ser al setembre-octubre, aquesta sessió l'has fet millor, molt millor ara que l'última vegada, m'ha agradat molt estar allà. I jo pensava, àmbit, administració de justícia, departament de justícia, o àmbit salut, àmbit, cadascú en el seu àmbit, fer la reflexió. De quina manera podríem millorar el nostre canal, que ja tothom en té canal, de quina manera, quina és la part més important. Jo pensava, hem de fer deures, i anotava que van tenir aquí un error, que no sabia que en aquell moment, però després veig, alguna cosa no fallava. Sabeu qui és el juez Calatayud, aquel jutge de Granada, que té com fer de tu hijo un perfecto delincuente. 5 milions de visites, 5 milions. Però era lo petó, com dius tu, sí, va petar. Sí. Van tenir la possibilitat, després de trigar molt i de tal, de buscar una persona que feia l'estiu al costat del Calatayud i van pregar, sisplau, has de fer que vingui, amb la idea d'incrementar les visites, graven la sessió i això lo petarà. No lo va petar. 600, 800, no era, què vol dir? Que no tenien creada la nostra audiència. Mm-hmm. Previ al contingut has de tenir creada. Entonces, mm-hmm. Jo aquí vaig anotar, influencers. En l'àmbit de tal, qui podria ser? L'has de fitxar, l'has de guanyar, un influencer inter, i has de crear, o sigui que són molta cosa per tal de que sigui rendible tot l'esforç que estem fent, hem de fer deures en l'online, però sobretot prèviament en l'offline. Doncs a partir d'aquí segmento, busco, entreno, capacito, i ja sí que busco el Calatayud, o sigui que tanta cosa a fer, que és una reflexió, que gràcies a tu i a persones que esteu fent aquest nivell d'explicació, sí que hem de notar quin serà el nostre itinerari, perquè toca molt en l'àmbit de l'administració pública, en tenim molta cosa penjada, molta que no és visitada. Jo veig quant esforç n'hi ha aquí per temes, i no fent la pregunta és de quina manera podria jo crear l'audiència, aquesta és la prèvia, i això vol dir pues programar, fer feina, etcètera, etcètera, etcètera. Sí, i saber també qui és el consumidor final. Perquè qui és el nostre consumidor, clar, i què és el que l'agrada. Si és molt nicho, clar, és que, com per exemple, és aquest exemple de ciència, no? Si és molt nicho el que estàs explicant, com per exemple algo jurídic o algo de dret, que realment interessaria, no?, un advocat, un jutge, no? Com faig perquè això interessi a... Aquesta gent està clar que ho veurà perquè ja els interessa, no? És com arribo a la gent que no arribo ara mateix, no? Quines coses i es anar provant, es anar fent... Sí, bueno, igual que en el seu dia es va dedicar a fer bones planificacions formatives, estava per aquí Sílvia, sempre la miro perquè és la mestra, no sé si s'ha anat ja, pues, a partir d'aquí, de quina manera poder fer bona planificació perquè això sigui de veritat el que ja és al nivell de carrer, que la gent ho fa servir molt. Entonces, què vol dir que hem de fer? Traslladar totes aquestes idees, iniciatives, a aquest mitjà que no l'hem treballat. Jo crec que aquesta era una sessió que havíem de fer. Jo vaig sortir en la idea de tenim molta feina a fer, perquè si no estem... Ah, que guai, lo hemos grabado... Això no és suficient. Toca fer que això... I provar continguts. Ara, no sé, m'imaginava, no sé, les 5 coses que no saps de la llei.
de la llei sobre no sé què. I el que tu dius d'avaluar l'analítics, exactament quina hora, on ve el consum, bueno, sí, sí. Totes aquestes preguntes que no... És que és molt televisiu això, no, no, analitzar el share, tot això. Jo per sort vinc de la tele i és una cosa que he heredat i... En aquell mitjà ja et mou amb facilitat. Sí, veure el que funciona, per què funciona, o si hi ha alguna cosa que agrada detectar-ho, no? I poder-ho explotar, tot això. Jo crec que un aplaudiment per al Albert. Per al... Moltes gràcies. Moltes gràcies. Ja, només recordar que la propera és molt específica sobre tecnologia i educació. La ponent serà Marc Camacho, de la Universitat, una de les grans, de la Universitat Rovira Virgili, i jo crec que el que esteu interessat en aquest tema, que és un tòpic, però jo crec que la visió que donarà Marc Camacho, que és la gran especialista a Catalunya sobre, en l'àmbit, jo crec que aportarà alguna cosa més que el del que estem acostumats a escoltar. Moltes gràcies.